son alumnes de tercer y quart d'ESO de Vila-real que avui visiten l'Hospital de la Plana. És una iniciativa del Departament de Comunicació que busca donar a conèixer el funcionament d'un centre com este a la societat. Y lo que hacen es conocer el sistema sanitario, conocer un hospital por dentro y de, bueno, desmitificar toda la opinión que se pueda tener de que todos no somos médicos y enfermeros dentro de un sistema sanitario. La verdad es que visitan y ven lo que es un hospital, aprenden su funcionamiento y además al ser escolares también muchos de ellos pues abren su vocación. Ells han visitat el centre en altres ocasions i fins i tot algú d'ells va néixer a si mateix. Avui el veuran d'altra manera. I esta és l'hora de la veritat. Així es preparen per entrar en quiròfans. Avui coneixeran l'hospital a fons. Laboratoris, anatomia patològica, urgències, unitat de cures intensives, neonatologia i fins i tot paritoris. I per on han passat no han deixat de fer preguntes. ¿Qué diferencia hay entre un médico que se especializa en ginecología y una enfermera que se especializa en matrona? Pues claro, partiendo de que un médico se encarga sobre todo de cuando hay una patología. Pero si el embarazo, el parto y lo que sería todo lo relacionado con la vida sexual y reproductiva de la mujer está dentro de lo normal, la que va a cuidar a ese mujer en esos ambientes va a ser la matrona. Es tracta de la segona ocasió en què es realitza aquesta experiència i tant els professionals sanitaris com els mateixos joves estan ben satisfets. El matí ens han fet una xerrada, més tard hem anat a veure urgències, parts i farmàcia. La verdad es que me llama mucho la atención la forma en que se colaboran todos entre sí, porque la verdad es que me parece un poco difícil. Porque tú vienes aquí y dices, un enfermo lo curan enseguida y se van para casa, pero no. O sea, hay gente que se queda ingresada y que tiene muchas más funciones. Avui, de segur, ha nascut més d'una vocació. Això sí, caldrà esperar uns anys encara per a que d'entre ells sorgisquen els nous professionals de la salut.